Bé, hem triat Badalona perquè ens sembla que és un lloc fantàstic per cloure la campanya. És un dels llocs d'on venim els copaires, l'àrea metropolitana de Barcelona, com les de Girona i Tarragona, són on augmenten els vots de la CUP, on creix la participació i la incidència de la CUP. A més, hem entrat al govern de Badalona, també la CUP. Dolors Sabater és la nova alcaldessa, expulsant d'aquesta ciutat els aires de neteja ètnica i religiosa que volia el García Albiol. Correrem descalços sota el cel de mil estreles, a les nits d'hivern de pluja i fred. Sentirem la fúria, correm per les nostres venes, l'emoció salvatge contra el vent. I encendrem fogueres amb la ràbia i la tendresa que durem gravades sota el pit. I clavarem les mans a les arrels d'aquesta terra, d'on neix el coratge de seguir sentint-nos dins. Son unas elecciones para determinar nuestro futuro de acuerdo con nuestras convicciones. Para decidir en qué mundo queremos vivir y con quién y con quién no. Hay cosas enterradas dentro de los muros que si salieran de pronto llenarían el mundo. El diumenge a la nit construirem el futur, construirem l'esperança d'aquest país, seguirem llaurant les nostres utopies, seguirem treballant i seguirem estudiant el més vell dels nostres somnis. A ells, als altres, els hem de dir que avui, ara i aquí, som un poble rebel, solidari i desobedient, i que no reconeixem cap mena d'autoritat a l'estat espanyol, ni política, ni moral, ni jurídica, ni legal, sobre la nostra llibertat. No pensem demanar permís per ser lliure ni perdó per ser-ho. S'ha acabat el temps de la por, comença el temps de la llibertat. Viurem l'esperança dels que lluiten cada dia, com mil punts units per un embat. I omplirem carrers amb les riuades. Badalona no és una prova de res. Badalona és la Catalunya del futur. És la Catalunya d'ara, és la Catalunya que volem. És aquesta Catalunya, la que estem veient a Llefià, la que estem a Badalona, la que replicarem a totes les bandes del territori. Treballarem les mans a les arrels d'aquesta terra.